L'agrupament Escolta i Guia a l'Estornell de l'Espluga de Francolí podrà fer ús de les instal·lacions de l'Ermita de la Santíssima Trinitat. Aquest dijous s'ha firmat un conveni amb l'arcabisbat per formalitzar aquesta sessió que compartiran amb la Germandat de la Santíssima Trinitat. Concretament, l'agrupament farà ús principalment de la casa de l'ermita per poder-hi passar les nits, però també de l'espai exterior de l'ermita. Amb aquesta proposta, la parròquia vol recuperar el contacte amb aquesta entitat trencat ara fa 20 anys i crear nous lligams. I aquests espais buits, que a la llarga doncs, l'únic que fan és deteriorar-se, doncs vaig pensar, donem-ho al cau, que puguin fer activitats, que puguin pujar a l'ermita i que puguin estimar-se també a l'ermita. Poder tornar a pujar aquí dalt en aquest espai i veure que s'està recuperant i que les noves generacions tornen a pujar aquí dalt i que es poden estimar l'ermita més del que potser ens havíem fet nosaltres, perquè com que havíem perdut aquest temps de no pujar, és una cosa que ens fa molta il·lusió.